Gracias. Bé, jo voldria començar, no voldria començar, millor dit, sense abans, bueno, abans ho he denunciat, en aquest Ajuntament tenim una anomalia democràtica i és que n'hi ha 9 regidors imputats per corrupció, però avui s'ha produït una altra anomalia democràtica, que és el fet de, bueno, pues un component del públic ha impedit el correcte funcionament del discurs del senyor Eusebio Monzón i jo per la qual cosa voldria mostrar-li la nostra solidaritat, perquè efectivament des de Compromís estem, igual que estem radicalment compromesos en la lluita contra la corrupció i exigirem el que després anunciaré com ja ho hem exigit, avui vull que també exigir el màxim respecte a tots els representants democràtics d'esta Càmera. Per la qual cosa li vull expressar el nostre malestar i solidaritat. Avui els grups que composem este govern de la nau estem explicant part del treball fet i donant a més alguns dels apunts del treball que ha de vindre, però més enllà de les veus de la oposició i de la seva imprescindible tasca de fiscalització, doncs avui la veritat també és que hem tingut l'oportunitat d'escoltar algunes veus noves, unes veus fins ara silenciades. Veus ciutadanes, veus plurals, veus exigents, que des de Compromís saludem i agraïm que la majoria dels casos, per no dir tots, siguin constructives, propositives i que, a més, pues, en molts casos estan carregades de raons davant les quals reflexionarem amb la màxima atenció i tota la humitat del món. Som conscients que queda moltíssim treball per fer i fem el que podem cada dia i es puc garantir que anem a redoblar els nostres esforços perquè el pròxim debat de la ciutat, les seues veus continuen estant així presents i, per què no, puguem rebre també alguna felicitació. Necessitem efectivament aquesta València desperta, aquesta València atenta i exigent, fins i tot crítica, disposada a reclamar el millor de si mateixa per escriure un nou llibre en la política municipal més digne, més just i més humà. I creiem que la millor manera de fer-ho, més enllà de la impossibilitat avui de donar respostes a totes les qüestions que ens han plantejat, és precisament mantenir un diàleg el més permanent possible, com el que la majoria de les regidories, la majoria de les àrees, per no dir totes, està ja mantenint en moltes entitats avui presents així i algunes altres. Gràcies, en qualsevol cas, per les seues aportacions crítiques, com dic, van a ser molt útils per posar-nos les piles i ser encara més conscient del treball que tenim per davant, que ja s'assegure que és molt. Vaig a referir-me ara a les paraules de l'oposició. Miren vostès, he escoltat també amb atenció les intervencions de l'oposició i abans de respondre algunes altres qüestions plantejades, com després també farà l'alcalde, el senyor Joan Ribó, m'agradaria deixar clara una reflexió. I és que és molt senzill. Efectivament, som diferents. Pensem diferent i actuem de manera diferent. No és cap drama. Això és la base del pluralisme polític. A este govern tenim idees, prioritats i projectes propis que pensem, pues, sincerament, que són les millors respostes per al bé comú de tota la ciutat i per això les apliquem. Són els que construïssin aquest acord plural entre diverses forces per rescatar aquesta ciutat i és la base del nostre treball diari. Són les nostres i no són les seues. I per això, més enllà de la necessitat puntual que tots i totes siguin capaços de generar consensos en temes claus, doncs les forces que composem el govern de la nau ens hem pogut ficar d'acord per a governar mentre que vostès estan a l'oposició. Per favor, si tenim això clar, no ens acuse, com molt bé li ha recordat el meu company Jordi Peris al senyor Giner, no ens acuse vostè de tindre ideologia. No ens acuse vostè de tindre principis. Perquè això no només ens fa sentir molt orgullosos, sinó que, a més, pues, emprar-ho com a crítica no li deixa en bon lloc. Jo des d'ací li demano, senyor Joan Ribó, no abandone vostè la seva ideologia. La seva ideologia radicalment partidària del benestar, la qualitat de vida, el valencianisme i la sostenibilitat. Perquè, a més, és que de vegades me fa la sensació que vostès no fan oposició a la nostra gestió. Vostès, senzillament, s'oposen a la nostra existència. No els agradem, així de clar. I per això moltes vegades, en lloc de realitzar una oposició responsable, fiscalitzadora i propositiva d'alternatives que les necessita aquesta ciutat, efectivament, se limiten a deixar moltes vegades, massa vegades, i ho dic amb consternació, deixen passejar la ràbia i a proclamar l'apocalipsis. I no estem tan mal, tampoc estem tan malament. Ho fan a més, especialment en qüestions tan sensibles com l'identitat, les festes, els sentiments, tot allò que ha de servir per a unir el poble valencià i que vostès, pues, massa vegades, massa freqüència, fan servir per a crispar i per a dividir. Miren vostès, n'hi ha hagut un comentari del senyor Eusebio Monzón que permetem l'expressió, però és que m'ha tocat especialment els nassos. I li diré per què.
Porque se ha referido usted a la posibilidad de que, en este caso, en este grupo, haguera votar la investidura del señor Rajoy, que le faltan unos votitos para llegar a volver a ser presidente, a cambio del financiamiento autonómico. Pues mire, le repetís, me tocas nasos, pero no como a portavoz de Compromís, sino como a Valencià. Porque si vostès están en disposición de solventar el problema del financiamiento autonómico, ¿a qué esperen? ¿Per qué fan chantaje? ¿A qué esperen de rebre vots o deixar de rebre para solventar una cuestión que afecta al futuro de todos? ¿A qué esperen vostès para posicionarse a favor del túnel passant, del corredor mediterrani, de la finalización correcta y completa del Parc Central y de tantas inversiones que mereix València? Ya está bé d'agenollar-se davant Madrid. Ahora es, estas cuestiones son las que habrían de unirnos a todos. En estas cuestiones son las que habrían de arribar a consensos los valencians y todas las fuerzas políticas. Se ha hablado así de que muchas veces estamos obsesionados en el pasado. Mire, amb el cor en la mà, yo es que veig así a Rita Barberà sentada, la veig nou vegades. La veig nou vegades sentada en este ayuntamiento encara. A ella y la seva corrupción. La veig sentada sobre el cráter económico que se ha deixat en esta ciudad. Només per la Copa d'Amèrica, en el consorci, debem 400 milions d'euros. ¿Me podeu dir com se paga això? 400 milions d'euros? És que ho haurem de pagar nosaltres. ¿Me podeu dir? I esos diners. Moltes vegades ho pensem, quan estem gestionant, com ens hauria agradat a la gent d'aquest equip de govern disposar d'aquests pressupostos que se van dilapidar en qüestions moltes vegades de massa poc trellat per a que feren negoci quatre. És que això va de cacaus. És que això va de cacaus. Cacaus que s'han furtat, cacaus que s'han dilapidat. I, efectivament, les limitacions que tenim són les que són. La veig sentada, com dic, a Rita Barberà, en ese hemicicle, la veig sentada en ese cràter econòmic i la veig sentada sobre la imatge de la ciutat. I per això es demana el que es demana. Això, efectivament, no és un oasi. València no és un oasi, ni ho serà mai. Així els unicornios no van beguent nèctar per l'albereda. Com moltes vegades la propaganda que vostès aplicaven ens tractaven de vendre. Aquesta ciutat té problemes molt greus i treballem cada dia per solventar-los. I possiblement no solventarem ni en 4, ni en 8, ni en 12. Continuarem treballant per ells. Mire, el senyor Giner me recordava que de 36 punts d'este govern n'havia aplicat 21. Bueno, en 18 mesos. Gràcies. Gràcies perquè, la veritat, és un motiu de satisfacció que este govern, en este govern plural, amb les complicacions que, efectivament, té treballar. És molt més fàcil treballar una vara de mando i majories absolutes. Però no, la gent ha reclamat pluralitat i diàleg. I és el que fem. I en només 18 mesos, hem sigut capaços d'aplicar 21 punts. 21 punts d'aixòs 36. Bueno, doncs anem a pel bingo. Tenim la línia, anem a pel bingo. Mire, només comentar-li un parell de coses. Pel que fa a les inversions en jardineria, per exemple, no sé si vostè coneix encara el concepte plurianual. Jo li he de reconèixer que fa 3 o 4 anys tampoc no el coneixia. Però aquestes inversions són plurianuals Fuset, i, per tant, se van a realitzar. Però li puc assegurar una última cosa. Mai de la vida s'ha fet tanta contractació, tant de volum de contractació com el que s'està fent això. Això és un bon símptoma, un bon indicador de com estem rehabilitant la ciutat de València. Moltes gràcies.